feia moltíssim, potser 2 anys, que no anava al cinema. Anava quan hi havia una pel·lícula molt en concret que em cridava molt l'atenció i la volia veure sí o sí, i vinga, va, aquell dia doncs, anava, però realment feia moltíssim, però moltíssim que no anava al cinema. Llavors, des que em va regalar l'abonament, doncs, el que em deia, com que ja el tens, doncs, vas, i a més et va agradant, i doncs, vas anar, i al final, doncs, des que tinc l'abonament, no sé a l'any perquè no porto el compte, però al mes segur que 2 o 3 cops. Sí, a més nosaltres que guardem les entrades i tenim allà com un... Sí. Però per mi sí, vull dir, m'ha redescobert el cinema, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, si tu et diuen per aquest preu pots anar tantes vegades com vulguis a veure les pel·lis que vulguis. Doncs ja tu penses més, no? Prefereixes veure-la en pantalla gran, amb un sistema de so digital... N'hem parlat molt a tothom, perquè tothom pregunta, quan diem que som abonats, i què és això, no? I anem explicant i el recomanem, sempre n'hem parlat molt bé. Una oferta de cinema molt àmplia però alhora com un cinema com de proximitat. Però es nota que realment la gent que treballa aquí li agrada el cinema tant com a nosaltres com als abonats, no? Per tant és com un quid pro quo una mica.